José Cosano és el nou delegat de la Federació Catalana de Futbol a Tarragona. Substitueix en el càrrec Josep Vives, cessat de les funcions, però que continuarà formant part de la Junta Directiva. Cosano va ser regidor de l'Ajuntament de Tarragona entre els anys 2003 i 2011, i on va arribar a ser regidor d'Esports. El nou màxim representant del futbol local vetllarà pel bon funcionament dels 123 clubs i el gairebé miler d'equips actius. Això suposa més de 15.000 llicències. El pilar del seu mandat, afirma Cosano, ajudar tant com es pugui les entitats i vetllar perquè cap infant es quedi sense l'opció de practicar la disciplina.